Hola, bona, som en Pat Toni, som el coordinador de València Skills de jardineria paisatgística. I bueno, és una competició que té una durada de 2 dies, més o manca unes 16 hores de feina, i que durant aquests 2 dies els alumnes s'han d'esforçar, va ser de bé, per treure endavant un projecte. Un projecte que sortirà un guanyador i aquest guanyador anirà a Spine Skills. Avui participen en els Skills de jardineria paisatgística 3 instituts, que són el Cif Joan Tas, l'IES Sureda i Blanes i l'IES Feia la Nit, que cada un ha portat un equip de 2 lots que ara mateix estan fent una prova. Jo sóc en Josep, som de Pollença, i bueno, ara estem teant aquestes travesses per col·locar-los en aquest jardí. Sóc d'aquí, de l'Institut de Joan Tas, que està aquí de vora, i bueno, ens van dir si ens feia ganes concursar, i van dir, i per què no? És una experiència nova. I bueno, aquí estem. Bé, miro plànol per saber exactament què fa cada fusta per col·locar-la aquí. I bueno, ven que aquí les medes, que les marquem i després les teiem. I bueno, pràcticament cada bossi de travessa és diferent a una de les altres. I també has de mirar de no col·locar un tall sempre allà mateix, començar d'un tall un puesto i acabar a l'altre. Bueno, primero por Madrid. Y a ver ahí lo que nos encontramos. Mírame los lados, a ver. Bueno, tampoco lo llevamos tan mal, ¿eh? Ahora terminamos la pérgola. Bueno, yo me llamo José Raúl y vivo en el Arenal. Mi padre es jardinero y trabajo con él desde hace unos cuantos años. Me ha gustado mucho siempre el tema de las plantas, el enjardinar, y hoy por hoy que hemos hecho este trabajo tan satisfactorio nos hemos dado cuenta de que es mucho, mucho más que solamente poner plantas y regar. Hemos reconegut aquest any altres dos en l'escola per el tema dels skills, que ens varen demanar a veure si volien participar i van dir que sí. Ja me ve de família fer feina en el camp i estar en el camp. Jo sempre ho he dit que un poble, al mig d'un poble, al mig d'una ciutat, no hi podria viure, perquè jo m'agrada molt poder aixecar merda de matí, poder sortir de fora, vulguis o no de petit, de trebutjar per la finca i de més, pues, sempre m'ha agradat estar en el camp. Nosaltres, més que res, ens van donar un plànol, just arribar aquí, ens van ensenyar l'estructura que teníem, que és un rectangle fet de base d'hormigó, amb una sèrie de contencions, i llegint el plànol hem intentat interpretar-ho de la millor manera, dels millors càlculs que hem pogut treure. Havíem practicat algo, per exemple, el muntatge de pèrgola, enterimat, que és el que va aquí damunt. Ara estem muntant una postissada de fusta i anem muntant la postissada de fusta i després haurem de seguir fent sistema de rec, haurem de preparar un parell de pasteres per sembrar un parell de plantes que tenim aquí darrere preparades. I sí, anem fent això i anem contra el rellotge, que avui estem el més primordial. Ja som de Manacor i en Cristian i el meu company de Villafranca. I representants d'Institut de Cif Feia la Nit. La proposta d'aquest concurs està molt ben pensada, perquè són escenes que te pot trobar a la vida real. I has d'anar fent així com puguis i t'has de cercar les puces, bàsicament. I ahir van tenir problemes per posar la pèrgola, vam haver d'improvisar un poc l'aviat. I sí. Fer feina de jardiner i fer feina de muntar infraestructures agrícoles i això està bastant bé, perquè la pandèmia se va quedar demostrat que la pagesia no s'aturava. I a fer feina de pagès i cultivant terres, quan no, fer feina de jardiner, que estàs en contacte amb la terra i això. Jo m'ha cridat l'atenció fer això,
Més que res perquè ja tancat dins d'una oficina. No és el meu punt fort. Ja de ben petit sempre anàvem sol petit per fora de vila i... truixant per fora de vila i sí. Estar en contacte amb la terra i... amb els animals i tot això. Soc la Madalena Nadal, soc coordinadora de la Balears Skills de Floristeria. És una competició que té una durada de 2 dies, allà on els alumnes de 3 cicles formatius demostraran quines són les seves habilitats en matèria de floristeria. Des del Servei de Planificació i Participació ens encarregam d'organitzar tota aquesta competició. Són alumnes que són molt, molt joves, estan estudiant en els cicles formatius, de, en aquest cas, de floristeria. I bueno, el que volem és que disfruten d'aquests dies i que se coneguin entre ells, que estableixin sinergies i que posin en valor tot el que estan fent cada dia en els seus centres respectius. Soy Adela Beltrán, voy al Josep Suredo Blanes. Estamos en la segunda prueba ya del concurso y yo he decidido por hacer una guirnalda. Llevo estudiando este FP desde, bueno, desde el principio de curso, es el primer año. A mí me gusta mucho, aparte. Me gusta mucho. Tinc aquí un paperet que diu que la guanyadora, el guanyador, és Adela Beltrán Ortega. Toca ja dir qui és qui ens representarà en els esquís, en els espais d'esquís de Madrid. Crec que és proper novembre, desembre d'enguany. I són els alumnes de Ciet Sureda i Blanes, en Norbert Kraus i en José Raúl López.